Tot el que veureu en aquest programa ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, aquest programa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Crims. Bones, sóc en Franxo, el llibreter a la Bookman. Tus ojos pueden engañarte. No confíes en ellos. Això va dir el mestre Obi-Wan a Luke Skywalker. En Franxo, què en penso d'en Franxo? Sí que és un personatge, és un person molt curiós, i en totes les llegendes que hi ha aquí a Figueres, d'ell en corren bastantes. Se li diu que abans d'obrir la botiga corre amb una vara, un bastó de color verd. Jo no ho puc comprovar mai, però és el que la gent parla i la gent diu. A vegades també entres a la botiga i et surt del quarto de darrere, un quarto que mai ningú ha pogut entrar ni sap exactament què hi ha, i no sé, són moltes coses que es diuen. Jo tampoc voldria ara comprometre'm per si de cas, fa una mica de por i respecte. Aquesta pudor mort no la trauré mai. Cago en Déu. Hola! Què tal? Com estem? Al lavabo? El lavabo fot una peste, però una catiplent plena, Jo ja fa temps que dic, aquest lavabo fa molta pudor, no ho entenc. Aviam, entre tu i jo, podria estar més net. Però l'olor te'n dones compte que ja no és només de brutícia, és com de mort, no sé com dir-ho. Si m'acompanyes, t'ensenyaré la rebotica de la llibreria. Ves en compte no caiguis, Hi ha caixes per aquí. Mira, passa. Aquí tenim tot de llibres que quan arriben les novetats i les hem d'etiquetar i tot això, doncs primer passen per la taula, les etiquetem i les portem a dins. O, per exemple, tenim llibres aquí que són de presentacions. Aleshores, com ens envien molts llibres i no els podem tenir a dins, doncs els guardem aquí. I després també, quan els llibres de dins porten potser un mes, 2 mesos, que no s'han mogut i necessitem treure'ls per ficar novetats, doncs els fiquem per aquí amb les diferents editorials. I aquí, veieu? Em porto bé, jo menjo sa, se'n veu que estic sanote, menjo pomes. I aquí tinc la meva cafetera. I res, això és el meu apartat màgic. Aquí no em veu ningú. Estic plena de bocins de ganxitos. Això de menjar en hores de feina... que esteu gravant? No, doncs talla, sisplau, talla això, perquè si la Judit se n'entera, em mata.
Doncs la Bookman és una llibreria que sobretot es fonamenta en 4 pilars bàsics, sobretot el còmic en tots els seus àmbits, ja sigui còmic americà, novel·la gràfica, manga, etc. L'altre pilar que aguanta la Bookman és la ciència-ficció i la fantasia, la novel·la fantàstica. Després, també, molt important, la novel·la negra i criminal. Actualment també molt de true crime. I la quarta pota, i no menys important, perquè pràcticament és la meitat de la llibreria, seria tota la novel·la infantil i juvenil. Jo abans no llegia i va ser entrar a la Bookman i jo abans tenia diners per comprar menjar, per la gasolina, per fer alguna coseta, però el delit d'en Franxo per la ciència-ficció, fantasia i novel·la negra m'ha enganxat. I ara sóc un addicte, haig d'anar amb bicicleta perquè no tinc ni per gasolina. Doncs mira, em quedaré aquest que m'has recomanat. Molt bé, bona elecció. Sí? Li agradarà. Jo crec que pel que m'has dit li agradarà aquest. Gràcies. Merci, que vagi molt bé. Una altra clienta satisfeta. Per això m'agrada ser llibreter. De fet, aquí m'he trobat amb mares que demanen còmics pornogràfics pels seus fills, gent que ve a demanar líquid de sulfatà i, evidentment, cada dia hi ha 5 o 6 persones que demanen que volen fer fotocòpies. Que expliqui una anècdota. En podré explicar moltes, però la més recent, que a més vaig fer un tuit, va ser una dona a última hora de la tarda, quan ja la persiana era ben a baix, que res, la deixem a mitges per poder sortir nosaltres. Doncs va passar per sota la persiana, va entrar a botiga i va preguntar que si estava obert. Bueno, jo em vaig imaginar gràficament a la senyora fent el limbo per entrar a la botiga, o sigui... Quan una persiana està a mig baixar, no entris.